Hola a tots i a totes i benvinguts a una nova meditació del quadern de meditacions. Jo sóc Vilma Montoliu, naturopata, historiadora de l'art i la meditació d'avui està pensada per enfocar-nos per l'any nou, per tenir una bonica entrada d'any, per tenir un any ple d'aprenentatges i de coses positives. És la meva manera de desitjar-vos un any 2021 fantàstic. Així que, sense més dilació, us deixo amb la meditació. Dir-vos que podeu donar suport a la meva feina a través de Patreon, que trobeu tota la informació a la meva pàgina web, www.vilmamontoliu.com, que allí trobeu les classes de meditació, el taller, el meu Instagram, tota la info. Així que per la meva part us envio una forta, forta abraçada i feliç entrada d'any. Adeu! Aquesta meditació està pensada per tancar l'any que deixem enrere i focalitzar-nos positivament cap a l'any nou. És també bonica per a fer-la quan vulguem començar una nova etapa. Molt bé. Estirat o assegut en un lloc tranquil, anem a començar la meditació. Primer de tot, connectarem amb la respiració. Simplement adona-te'n de la teva respiració. Sent com inhales i exhales amb calma i amor. Potser sents la teva respiració més agitada, o potser la sents tranquil·la. No la jutgis, simplement ves-la sentint. Ara farem 5 respiracions profundes per a relaxar-nos. M'agradaria que, quan et digui que agafis l'aire pel nas, et diguis mentalment, estic tranquil·la. Farem 5 respiracions com aquestes. Preparem-nos, primer de tot treu l'aire i comencem. Agafes l'aire pel nas, omples la panxa i et dius mentalment, estic tranquil·la. I mica en mica el deixes anar. Agafes l'aire pel nas, omples la panxa i et dius mentalment, estic tranquil·la. I mica en mica el deixes anar. Agafes l'aire pel nas, suaument, omples la panxa i mentalment et dius, estic tranquil·la. I deixes anar per la boca. Agafes l'aire pel nas i mentalment et dius, estic tranquil·la. Mica en mica el deixes anar per la boca. Molt bé. Et deixo uns segons per a que facis tu sola l'última respiració. Ara que ja et sents connectada amb la teva respiració, relaxarem mica en mica el teu cos. Ara voldria que prestessis atenció al teu cuir cabellut. Sent com es relaxa i pesa cada vegada més. Sent tot el pes del teu cap i com el coixí te'l subjecta. Tot el teu cabell està suaument en el llit. Concentra't en les teves parpelles, com tanquen els ulls suaument i et reconforten i donen foscor. Pesen i pesen cada vegada més. Els orificis del nas es relaxen i també les galtes. Sent com la teva mandíbula s'afluixa i suaument la llengua dintre de la boca es reconforta. Relaxa els llavis. Baixa aquesta sensació cap al coll. Totes les tensions del dia van marxant a poc. Les vas desprenent i abandonant. Les teves espatlles s'obren i es troben còmodes allà on estiguis estirat.
pesen i pesen cada vegada més. Ara ens concentrarem amb la teva esquena. Va sentint com cada vèrtebra s'obre i queden acollides amb amor i ganes, des de la part baixa fins al culete. Ves passant aquesta sensació de relaxació una a una, cada centímetre de la teva esquena. Molt bé. Ara sentirem els braços, els avantbraços, els canells, les mans, els dits de les mans. Sent que es relaxen cada vegada més i més i més i més. Cada cop pesen més. Notes com el pit es relaxa. La teva respiració és cada cop més lenta. Les costelles no pressionen ni estrenyen. Estàs relaxat i tranquil. La boca de l'estómac s'obre i et permet respirar còmodament. Tens tot el tronc molt relaxat, pesat i tranquil. Ara sents com els malucs es recolzen còmodes. Et pesen les cuixes, els genolls, els bessons i els turmells. Els peus que han estat aguantant-te tot el dia se senten descansats i feliços. Fantàstic. Ara m'agradaria que t'imaginessis assegut en una taula, amb un bolígraf a la mà. Tens un paper en blanc davant teu. Mires cap a l'altra banda i també tens llapisos de colors, aquarel·les. Pots dibuixar el que vulguis en aquest paper. A més, dibuixes extraordinàriament bé. Així que et donaré uns segons per a que facis un dibuix que representi com vols que sigui el teu pròxim any. Et pots dibuixar fent una feina que t'agradi, rodejat de persones boniques, amb moltíssima salut. Dibuixa't de la forma que tu vulguis. Pensa que en un sol dibuix pots representar molts desitjos diferents i, a més, només l'has d'entendre tu. Per tant, fes el teu dibuix molt especial. Dibuixa't en aquest any nou. Ara que ja has acabat de dibuixar, et sents molt contenta. Sents que estàs experimentant allò que has dibuixat. Notes la sensació de felicitat i d'agraïment al teu pit. Estàs en pau i tranquil·la. Ara voldria que donessis les gràcies per les coses que ja tens avui en dia. Per les coses que pots donar les gràcies d'aquest any. Et deixo uns segons per a que facis una llista. Aprofita que estàs asseguda a la taula per escriure aquelles coses per les quals vols donar les gràcies. Donar les gràcies pel que tenim és molt important per atreure encara més coses bones al nostre dia a dia. Tots els aprenentatges d'aquest any seguiran amb tu. Podràs seguir aprenent molt i també meditant. Durant aquest any jo seguiré aquí
I m'agradaria aprofitar aquestes dates tan especials per desitjar-te un bonic any nou i encoratjar-te a seguir-te cuidant. Ara que ja hem fet el teu dibuix i hem fet la llista de les coses que volem agrair, m'agradaria que fessis una última respiració profunda per sentir lo bé que et sents. I quan vulguis, podràs començar a moure els ditets dels peus i de les mans. Quan et vingui de gust, podràs obrir els ulls. Moltes gràcies per meditar amb mi i ens veiem a la pròxima meditació. Com ja saps, em pots trobar a Instagram com vilmamontoliu13. Des d'allà també estaré desitjant-te molt bones festes. Fins la propera!